El pronom feble i. Aquest pronom és invariable, per tant, sempre s'escriu igual tant si va davant com darrere del verb. I això és fantàstic! Substitueix complements de règim verbal o complements circumstancials de lloc, excepte aquells introduïts per les preposicions de o per a. També substitueix complements circumstancials de manera i de temps, aquesta vegada introduïts per qualsevol preposició. La gata Paula em mira de reüll. M'hi mira. Substitueix el complement predicatiu d'alguns verbs: anar, quedar-se, trobar-se. En Pol es torna beneit amb la xocolata. Sí, torna! Aquest pronom també apareix en algunes frases on no substitueix a cap part de la frase, en verbs de percepció com veure-hi, sentir-hi, i sobretot en haver-hi, quan funciona com un verb impersonal. Doncs ara, no hi caic! És ben curiós, el pronom i.